Dia. Avui em toca a mi presentar el producte que ha estat impulsat des de la plataforma de monitors amb l'ajuda de tots vosaltres, perquè si no, com deien des d'aquí, si no hi som tots, no hi ha feina feta. Llavors, a veure si ho sé fent això. Sota el títol de Creant vincles, hem confeccionat una guia pràctica d'eines i de recursos per als monitors i monitores dels centres penitenciaris de Catalunya. Quan des de la plataforma de monitors pensem en quin pot ser el producte d'enguany, doncs sempre fem una visió una miqueta cap a dintre dels nostres tallers, dels monitors i les monitores, per trobar aquelles o detectar aquelles necessitats o mancances que tenim dintre dels tallers i poder-hi posar solució, poder-hi posar remei, alternativa. Llavors, normalment el que passa és que els monitors moltes vegades volem activar els nostres tallers oferint algunes alternatives puntuals dintre de la línia que tenim en el nostre programa, en el nostre projecte, i moltes vegades doncs, oferim visites comentades, exposicions, visites d'artistes, en fi, 50.000 coses. Tot amb la finalitat d'obrir la cultura i el coneixement als interns perquè el dia de demà puguin tenir més recursos. Llavors, què passa? Que nosaltres des de la plataforma aquí és on veiem les nostres mancances o aquesta, detectem aquesta necessitat de millorar. El que vam poder veure és que cadascú de nosaltres teníem uns recursos que utilitzàvem però es quedaven allà, eren limitats. Llavors, el que vam voler fer és unificar tots aquests recursos per tal d'agilitzar, de dinamitzar les activitats aquestes puntuals que ens agrada fer i poder-les obrir a tots els companys i poder compartir entre tots aquestes alternatives, aquests recursos que tenim. Llavors, sobretot, el tema estava també en no perdre temps en buscar on i quan, sinó en poder desenvolupar l'activitat d'una manera més còmode, sabent que jo tinc una guia on trobo l'on i el quan puc anar a desenvolupar aquesta activitat extra. Per exemple, aquesta guia pot presentar-se d'una manera activa o d'una manera passiva. Què vull dir amb això? Vull dir que quan nosaltres ens proposem fer una activitat alternativa al taller del dia a dia, doncs ens pot venir a la ment, ostres, prepararé una sortida programada amb els meus interns a tal lloc. Contactes amb aquest lloc? Me'n vaig a la guia, busco, m'interessa anar al Caixa Fòrum, doncs busco en aquesta guia el Caixa Fòrum, que és el que m'està oferint, veig quin és el contacte, em poso en contacte amb el Caixa Fòrum, d'aquesta manera no perdo temps, sinó que directament vaig a buscar el recurs que m'interessa i a partir d'aquí ho treballo. Ja no perdo temps buscant a internet tots els centres culturals que hi ha per poder fer una sortida programada que s'adequi en aquella activitat que jo he muntat des del meu taller. D'una altra manera, doncs, potser més passiva, doncs, seria, ostres, tinc aquest tema que estic treballant, vull fer alguna activitat però no sé exactament què fer, si una sortida programada, si convidar algun artista dintre el taller perquè ens pugui ajudar i treballar conjuntament, me'n vaig a la guia, busco i dic, ah, doncs mira, tinc una obra de teatre que podria anar a veure, aquest concert, aquesta exposició, tinc aquest artista que treballa dins del mateix àmbit que jo estic treballant ara amb els meus interns o les meves internes. Doncs ja tinc el contacte fet, puc anar allà, posar-me en contacte amb aquest centre, amb aquesta persona, amb aquest auditori i crear així el vincle directament amb aquesta entitat o amb aquesta persona i per tant ja és més fàcil el posar en marxa i desenvolupar el projecte amb els interns. Aquesta guia també permet anar del més personal al més col·lectiu. Per què? Perquè no em quedo només amb els meus recursos. Gràcies a aquesta guia el que hem volgut fer és unificar els recursos de tots els monitors i les monitores i ja no només és aquell centre artístic on jo sé que puc anar perquè ja hi he anat altres vegades, sinó que un monitor d'un altre centre m'ha facilitat el poder anar a buscar un altre recurs. I llavors en aquesta guia el que és col·lectiu s'ajunta per poder oferir-lo a tothom.
Anant més enllà, també aquesta guia vol ser el suport vol ser el suport de projectes que lliguen encara més el camp artístic amb la reinserció dins i fora de les presons. Les nostres activitats artístiques, com sabeu, estan completament lligades a les feines dels equips que hi ha dintre, els equips de tractament que hi ha dintre de les presons, i per tant en formem part i en aquest sentit podem treballar en relació amb el món de l'intern, amb el món exterior de l'intern, li podem facilitar aquests recursos, aquesta autonomia i fins i tot aquesta autoestima a l'hora de que l'intern pugui decidir també una miqueta el que pot fer i on vol anar, en aquest cas artísticament parlant, en la qüestió cultural. Com s'estructura la guia? Doncs la guia ha de ser fàcil, ha de ser ràpida, i llavors hem dividit amb quatre apartats principals, aquí els teniu, llocs a visitar, que serien museus, edificis, teatres, auditoris, circs, espais creatius, etc. Tot allò que puguem trobar on puguem desenvolupar nosaltres una activitat extra. En aquest punt estaria molt bé doncs, lligar-lo amb les sortides programades. No? Sortim a veure un museu, una exposició concreta, un edifici, anem al teatre, a lligar-ho amb la mateixa obra de teatre que estem nosaltres representant dintre el centre, anem a l'auditori. El segon punt seria espais on exposar, en aquest cas doncs, a les exposicions, museus, entitats socials i culturals de tot tipus. En aquest aspecte es pot lligar al mostrar l'obra que es genera dintre dels tallers. Per tant, trauríem tota aquella obra que s'ha generat dintre dels tallers per part dels interns, l'exposaríem a fora, com ja ha passat altres vegades, i tindríem un recurs ràpid i fàcil per poder-nos posar en contacte amb totes aquestes sales. El tercer punt seria llocs on publicar. També ens ha interessat poder fer palès que hi ha revistes i diaris de línia artística i divulgativa, i etc., que poden estar interessats o que ens poden ser interessants a nosaltres per poder publicar coses que s'han fet feina feta dintre dels tallers sense sortir del mateix taller. Llavors seria una manera d'obrir-nos, com parlaven ara aquí doncs, a la taula, poder obrir la nostra feina també, una manera més d'obrir la nostra feina fora i no cal sortir del mateix taller, de la mateixa aula. I l'últim punt serien les col·laboracions, és a dir, serien tot un recull d'artistes o entitats artístiques de diversa formació per treballar dins de les aules. En aquest cas, donar entrada als artistes de diversa formació per treballar en un mateix projecte amb els interns doncs seria un punt molt enriquidor i de fet ja s'ha fet, bueno, doncs el que volem és trobar més artistes encara i més entitats amb les que puguem col·laborar. Dintre de la guia, doncs, cada espai s'estructura amb aquestes fitxes de guia on hi trobarem doncs, el nom de l'entitat o de l'espai, els llocs, els horaris, la persona de contacte o el departament de contacte, el mail de contacte, què ens ofereix aquesta entitat o aquest espai i altres informacions que ens puguin ser interessants, com si tenen gratuïtat, si cal reservar, si es reserva amb quant de temps d'antelació s'ha de fer i el logotip de l'entitat. Em sembla que aquí hi havia, per ensenyar-vos-ho, si no em perdo, m'havien deixat obert aquí. Bueno, en fi, estava obert perquè ho pogués veure, però no hi sé arribar. No, això no és. No és. No. Bueno, us ho volia ensenyar, però no hi sé arribar. En fi, després us diré on ho podeu trobar perquè ho pugueu veure vosaltres mateixos. On trobarem aquesta guia? Doncs vam pensar que havia de ser una guia que havia d'estar a l'abast de la mà. Creiem que ha de ser de consulta fàcil i ràpida, com he dit, i per tant havia de ser una guia que es pogués tenir amb suport paper. De fet, m'han dit que ens l'han fet arribar amb suport paper. La guia de tots els recursos que tenim fins ara. És una guia que
Tot i que tenim totes les noves tecnologies, però també ens interessa que estigui en suport paper per poder-la tenir en llocs on les noves tecnologies potser no són tan accessibles com podria ser dintre el taller. Es podria tenir aquesta guia en un moment donat, poder-la mirar. Llavors, per tant, la podeu trobar a qualsevol lloc. Ha d'estar a prop del monitor per poder-la fer servir. M'han dit que han penjat la guia, precisament, que és el que volia veure, a la pàgina de la gestió del coneixement, de Compartim, dintre de Justícia, en la carpeta de monitors artístics, està penjada la guia també, i allà serà on s'anirà actualitzant. Llavors, cada mes o cada dos mesos s'anirà revisant i s'anirà actualitzant aquesta guia. Llavors, un cop a l'any, més o menys, doncs, repassarem que tots els contactes estiguin bé i que no hagi canviat doncs, algun telèfon, alguna persona de contacte, en fi. I bé, per acabar i no fotre's més el rotllo, doncs, les conclusions, en conclusió, aquí us deixem una eina per estrenar que està a les vostres mans, que podreu crear nous vincles, que us convidem a fer-la servir molt, que sigueu crítics constructius, no destructius, perquè destructius ja en tenim prou, llavors, per tant, necessitem crítics constructius que ens aporteu noves idees, que ens aporteu nous contactes per introduir-los a la guia. Esperem que sigui una eina útil per la reinserció, que de fet per això estem tots aquí, i no deixa de ser una eina que treballa amb les sinergies, és a dir, des del món individual de cadascú, doncs, una miqueta el que parlava el Xavi Hernández abans, no? Una miqueta les sinergies aquestes de poder ampliar, poder treure fora del taller els nostres treballs, les nostres feines fetes, amb els interns dels interns pels interns, que a fi de comptes jo crec que és el sentit que té també la nostra feina. I treballar en xarxa, que és el que també ens agrada a tots, ens reclamen i crec que també tenim una miqueta l'obligació, entre cometes, de treballar en xarxa. Doncs bé, moltes gràcies, us deixeu amb el nostre convidat. Molt bé. I que disfruteu de la jornada.